Bon dia, què tal, com esteu? I benvinguts a una nova sèrie de La vida a Barcelona. Aquesta vegada hem vingut fins al districte de Sant Martí per conèixer els barris que construeixen, com poden ser el Poblenou, el Clot, Sant Martí. Així que quedeu-vos en aquest vídeo per descobrir els meus racons preferits. Estem a la Rambla del Poblenou, que és el cor del barri, i lluny del bullici turístic, aquesta és ideal per passejar, per prendre alguna cosa. Aquesta zona es va començar a construir el 1853, quan el barri començava a créixer com a zona industrial. Té punts icònics com el Tio Che, una horxateria fundada el 1912 que és un referent tant pel barri com per la ciutat. Anem a provar-la. D'acord, jo com a expert certificat en catador d'horxates anem a provar i us dic què tal. Què tal? Molt bona, Sí? molt bona. Tampoc puc dir res dolent que em tinc aquest senyor mirant-me. Vull provar. Està increïble, no? A més, fresqueta. Li donem Aprovat. Estem a l'Escocesa, que és un centre de creació artística que acull artistes residents tant nacionals com internacionals. Ofereixen tallers, exposicions, activitats públiques. Anem a descobrir-ho. La conclusió és que fa molta calor. Són les 12 del migdia, estem prenent el sol i avui no hi ha cap exposició, així que haurem d'estar atents a les seves xarxes i enterar-nos per quan n'hi hagi. Ara, l'espai és increïble, és molt xulo, i la iniciativa que tenen també. Segur que heu sentit a parlar del 22@, que era un projecte de transformació urbanística que es va iniciar aquí a Barcelona l'any 2000, que era per transformar el que era l'antic barri industrial de Poblenou en un districte d'innovació, tecnologia i habitatge. I per això la Torre Glòria és el que coneixem com la Torre Akbar, és l'entrada d'aquest districte. Simbolitza la Barcelona moderna, tecnològica i innovadora. L'última parada d'aquesta secció és el Mercat dels Encants, o també coneguda com a Fira del Bellcaire. És un dels mercats més antics d'Europa i els seus inicis es remunten a l'any 1300. Al mercat hi pots trobar molts tipus de producte, però sobretot en destaquen les antiguitats i objectes de col·leccionisme, mobles, llibres, articles de decoració i roba de segona mà. Amb més de 700 anys d'història, aquest espai continua sent un atractiu tant per residents com visitants de Barcelona. I aquí em despedeixo del vídeo d'avui. Si us ha agradat, no oblideu donar-li m'agrada i subscriviu-vos al canal. I si coneixeu racons que creieu que he de compartir, estaré encantada de llegir-vos els comentaris. Una abraçada.